Bon vespre. El bisbe de Mallorca ha negat avui haver mantingut una relació impròpia amb la seva exsecretària. Xavier Salinas ha admès que va intercanviar anells amb Sonia Valenzuela perquè pertanyien a un grup d'oració. El prelat s'ha reunit amb consultors i capellans de la diòcesi, els qui ha explicat la seva versió sobre la denúncia que ha presentat davant la nunciatura l'home de la seva excol·laboradora. A la sortida de la reunió, el bisbe ha assegurat que disposa del suport necessari per continuar al capdavant de l'Església de Mallorca. En este momento, como obispo, yo soy el obispo de Mallorca y continúo siendo el obispo de Mallorca. Y esa es la cuestión fundamental. Tot d'una, escoltarem les explicacions que ha donat el bisbe de Mallorca un dia en què el govern ha reclamat a l'Estat per via judicial 63 milions d'euros. L'executiu autonòmic ha interposat un recurs contra el govern central reclamant diferents inversions estatutàries previstes a la platja de Palma. El conseller de Turisme Vial Barceló assegura que es tracta d'exigir el compliment de convenis signats el 2009 i el 2010. El Consell de Govern avui també ha denunciat un pla de lluita contra el frau fiscal amb el qual preveu recaptar 10 milions d'euros. El Consell d'Eivissa ha presentat al·legacions al futur impost turístic. Vol que els creueristes que facin a l'illa una escala inferior a 15 hores estiguin exempts de pagar la taxa com està previst per Palma. També demana que el 13% dels doblers recaptats a Eivissa hi retornin en forma d'inversions. Els treballadors i la direcció de l'empresa municipal de transports de Palma han arribat a un acord que ha permès desconvocar la vaga prevista per a la setmana que ve. La plantilla i els responsables de l'EMT han arribat a l'acord consistent en remodelar els horaris dels conductors i incrementar el nombre de xòfers durant el 2016. Un policia espanyol ha mort en un atac talibà a prop de l'ambaixada espanyola a Kabul. Un cotxe bomba ha explotat just al costat de la seu diplomàtica a la capital de l'Afganistan. Mariano Rajoy ha descartat que l'atac anés dirigit contra la legació espanyola. I en els esports, bon vespre. La baixa de darrera hora de Michael Pereira s'afegeix a les de Brandon i Trullols i complica l'alineació del Mallorca demà contra el Tenerife. L'expedició mallorquinista es troba des d'avui migdia a les Canàries. Serà el segon partit de Pepe Gálvez d'entrenador. A l'altra banqueta es trobarà un altre mallorquí, Pep Lluís Martí, que continua invicte després de 5 partits a l'equip canari. El Tribunal d'Arbitratge Esportiu ha denegat la suspensió cautelar al Real Madrid per l'alineació indeguda davant el Cádiz i continua eliminat, per tant, de la Copa del Rei en espera que divendres es falli definitivament. I 5 col·legis d'Eivissa han visitat els jugadors de l'Ushuaia durant un entrenament abans de jugar-se demà la classificació per a la Copa del Rei. Ha estat una festa del vòlei.